La pregunta número 13 va dirigida al president del Consell de Govern de la Corporació sobre els plans d'evolució de la plantilla de la Corporació. Té la paraula el senyor Sabrià del grup parlamentari de Junts pel Sí. Moltes gràcies, president. És una pregunta complementària pràcticament a la que feia el senyor Botran, però en aquest cas amb un àmbit més general. El 15 de maig del 2017 s'acaba el període de vigència d'aquest procediment d'acomiadaments col·lectius que s'inicia el 31 de juliol de 2013 i que haurà significat la prejubilació voluntària de 205 persones de Televisió de Catalunya i 20 a Catalunya Ràdio durant aquests 4 anys. Això ha portat una disminució de la plantilla i, a més, que el criteri fos, en aquest cas, l'edat també ha portat, i ho sabem tots plegats, descompensacions en molts departaments. Per tant, això ho sabem i ens sembla que és una bona notícia que s'està intentant solucionar amb processos de selecció interna, amb processos de mobilitat per intentar que aquestes descompensacions es corregeixin, però també és evident que hi ha moments de puntes de producció on hi ha dificultats. També és veritat que fa molt temps que no ha entrat gent nova i això afecta també el talent o l'envelliment de la mitjana de la plantilla. Nosaltres aquí hem de fer, sens dubte, un reconeixement a la gent que porta 30 anys a la casa, però també ens sembla que probablement seria el moment de rejuvenir i d'entrada de nous professionals, i amb això no volem dir, perquè també n'hem parlat abans, que hàgim de pujar el percentatge de capítol 1, com dèiem fins ara, però que sí que hem de ser capaços de fer compatible tota aquesta situació. Per tant, la pregunta en aquest cas és senzilla i amb temps. Quan ens situem en aquest 15 de maig de 2017, quan acabi la vigència del PAC, quins són els plans a llarg termini que té la corporació? Gràcies.